que hàgiu patit algun accident amb seqüeles greus o algun familiar hagi patit un accident amb resultat de mort, teniu dret i heu de reclamar. És molt important que reclameu. Sempre des del primer moment heu d'estar assessorats per algun advocat, si pot ser expert en la matèria. Quan dic expert vull dir que hagi portat casos similars. Sobretot, no firmeu res. No firmeu res a l'asseguradora sense consultar-ho amb un advocat expert. Per què? Doncs perquè les asseguradores normalment intenten fer una oferta a la baixa. Llavors, es pot acceptar sempre i quan ens guardem el dret a reclamar. És important que agafeu una persona experta que us assessori perquè hi ha moltes derivades d'aquests accidents. Per exemple, si hi ha un accident laboral d'una empresa, un treballador que es fa mal, que li queda amputada una mà o que perd mobilitat, aquest treballador, a banda de la indemnització per l'accident en si, té dret a reclamar també una incapacitat total per la professió habitual. Moltes vegades aquests tipus d'accidents van acompanyats per un acomiadament posteriorment. Ja sé que sona molt malament, però és així. Els empresaris, a la que un treballador es fa mal, moltes vegades, malauradament, no tots, però moltes vegades, algun empresari, doncs, a banda de ser el culpable de l'accident per falta de mesura de seguretat, acomiada el treballador. Llavors, això també s'haurà de reclamar. Per tant, ja tenim aquí ja 3 pleits. El de l'accident, el de la incapacitat, el de l'acomiadament. Però és que encara n'hi ha més. Resulta que potser en el conveni col·lectiu aplicable d'aquell treballador hi ha una clàusula que diu que en cas d'incapacitat derivada d'un accident de treball hi ha una indemnització addicional. O potser aquell treballador té una hipoteca firmada i hi ha una clàusula o una assegurança que en cas d'incapacitat es queda tota la hipoteca pagada. Tot això s'ha de mirar, s'ha d'estudiar. Necessiteu un professional que us ho faci. Per tant, sempre que hi hagi un accident, sobretot si són accidents greus amb seqüeles o accidents amb causa de mort, amb resultat de mort, contracteu immediatament un advocat expert que hagi portat temes iguals que el vostre. Si no, hi esteu perdent oportunitats, drets i calés. D'acord? Salut!